Hola a tothom, soc el Jordi i res, us explicaré molt breument què farem, què us proposo de fer al segon trimestre al curs de filosofia, que es titula Assalts a la raó il·lustrada, les crisis de la filosofia entre els segles XIX i XX. El que farem en aquest curs és repassar una sèrie d'autors que se situen després del projecte il·lustrat, és a dir, després del segle XVIII, amb el moviment de la il·lustració, i que critiquen, d'alguna manera, posen en evidència que aquest projecte tenia les seves mancances o els seus límits i que, per tant, doncs, d'alguna manera no podia ser posat en pràctica. Aquest projecte il·lustrat consistia bàsicament en una confiança, diguéssim, en la potència, en les possibilitats de la raó. La raó ens havia d'alliberar de la mentida i de l'error a través de la ciència, ens havia d'alliberar de l'arbitrarietat moral i de la moral basada en les emocions o en l'egoisme i donar-nos una moral universal, absoluta, racional, alliberada també de la religió, i la raó també ens havia de dotar de sistemes jurídics i polítics més justos. Aquest projecte ambiciós que des del segle XVII i encara amb els seus precedents podríem trobar, i sobretot al segle XVIII, i que encara envaeix gran part del segle XIX, comença a tenir els seus opositors ja al propi segle XIX, i al segle XX, amb l'adveniment de la Primera Guerra Mundial, es produeix una confusió, diguéssim, una gran... és un gran trauma, no?, que portarà a pensar fins a quin punt aquest projecte il·lustrat ha fracassat, o si hem fracassat nosaltres, els éssers humans, que no hem fet prou cas d'aquest projecte il·lustrat, no? Nosaltres ens centrarem en els autors que d'alguna manera sobretot critiquen el projecte en si mateix, no? Critiquen aquest optimisme de la raó, basat en la raó. I d'aquests autors n'hi ha tres de molt famosos i principals, que són Marx, Nietzsche i Freud, els anomenats filòsofs de la sospita, per Paul Ricoeur, que va fer servir aquesta expressió per referir-s'hi, no? Són els filòsofs que sospiten que aquesta raó no és tan capaç d'alliberar-nos i que l'ambició d'aquesta raó de controlar fins a tal punt tots els àmbits de la vida humana doncs pot ser fins i tot contraproduent i perillós, no? I aleshores cadascun d'aquests autors a la seva manera proposarà explicacions alternatives a aquesta racionalitat portada a l'extrem. I el que farem al llarg del curs és estudiar no només aquests tres autors, sinó altres autors que són precedents i altres autors que són posteriors i que d'alguna manera s'estan barallant encara amb aquesta qüestió que de fet arriba fins avui. El curs es basarà en l'explicació d'aquests autors i també en la lectura de textos que a més llegirem en comú, no?, com si fos un club de lectura, en el qual doncs, entre tots i totes doncs, desentrallarem o ens barallarem amb els textos d'aquests autors i ens ajudaran a pensar també en la nostra situació actual. Espero que us hi apunteu i veure-us a classe i gaudir molt d'aquest curs. Gràcies, fins aviat.